Aquesta és la caldera que actualment funciona a la central tèrmica de Sant Pere de Torelló. Es nodreix de fusta i biomassa forestal i crema anualment unes 3.800 tonelades de combustible per donar el servei municipal d'aigua calenta i calefacció a 610 habitatges, 30 indústries i els equipaments municipals. La principal inversió del pressupost de l'Ajuntament d'aquest 2017 es destina a la construcció d'una nova caldera, més avançada tècnicament i amb més capacitat de combustió, que costarà 560.000 euros repartits en dues anualitats. Això voldrà dir millorar substancialment l'eficiència energètica i la producció d'energia mitjançant un subministrament de combustible renovable com és la fusta i com és la biomassa de bosc. I també nosaltres, per altra banda, estem buscant acord amb els propietaris forestals i amb altres rematants per la gestió forestal per intentar cada vegada que hi hagi més fusta provinent del bosc. La previsió és que la nova caldera entri en funcionament entre finals d'aquest any i principis de 2018. L'actual no es retirarà i podrà servir de suport quan s'hagin de fer actuacions de manteniment o en puntes de fred quan es necessita més energia i que ara s'obtenia amb fuel. La nova màquina també permetrà ampliar el número d'usuaris del servei de calefacció. A la tardor començaran les obres per fer arribar a la xarxa 50 habitatges del carrer Gès, una actuació que costarà 140.000 euros i pels que l'Ajuntament té una subvenció de la Diputació de Barcelona. Podem fer les obres perfectament durant a finals del 2017 perquè no implica talls de subministrament de calefacció, no implica allò canvi de canonada i a vegada també ens servirà per fer una reurbanització d'aquell carrer que tenim a Cova Gran malmès, que està en mal estat, que a part de l'enllumenat públic, també de tota la fibra i per tant tot el que és el tub que porta tot l'enllumenat públic d'aquell carrer també està en mal estat i per tant el nostre objectiu és poder anar substituït. El pressupost també contempla 80.000 euros per la millora de la xarxa de calefacció al carrer Castanyer i a la plaça de la Pilota. L'Ajuntament de Sant Pere ha deixat enrere l'opció de fer una central més gran que es va perseguir durant uns anys i que va provocar un moviment contrari capitalitzat per la plataforma antiincineradora de la Vall del Gès. Ara la prioritat és anar invertint tant a la central com a la xarxa, que té pèrdues, perquè el servei sigui viable també econòmicament. Actualment no genera dèficit.